La barbacoa, bueno, es una película que farem allà, al Cinemes Alexandra. Bueno, no l'han fet allà, la projectarem allà al Cinemes Alexandra, el dia 21 de desembre, a Barcelona i a Madrid. A Barcelona aquí als Alexandra, a Madrid al Pequeño Cine Estudio, que està al carrer Magallanes, i potser també la Cinemateca, com a anècdota, és la Sala Matadero. I és una pel·lícula de contingut vegetarià i animalista, que hem trigat a desenvolupar-la ben bé, doncs, gairebé 2 anys i mig. Hem tingut traves i ha sigut complicadet. Però bueno, jo n'estic molt content i som molt exigent. És a dir, quan faig alguna cosa, si no em queda bé, em mortifico, no m'amago. I ara no m'amago, per això estic aquí amb vosaltres, perquè ha quedat molt bé i us recomano que l'aneu a veure, perquè no deixa ningú diferent. Bueno, una vegada ja l'hem acabat, ja està en les vostres mans. Ara ja és la divulgació que corri. De fet, l'altre dia, doncs, hi ha la Unió Vegetariana, doncs, de Suïssa, ja l'ha penjat a la seva web. I bueno, ja és qüestió de que corri, Sobretot que vagi parada per lo que és la... Jo crec que tot parteix de l'educació. El més important és l'educació. I doncs, com l'educació no està equivocada del tot, doncs intentar que, sobretot pels instituts, és la barbacoa ha d'anar a parar als instituts, que l'agafin didàcticament i la facin servir. Bueno, la indignació l'està veient, el que podem estar veient ara quan he anat a prendre un cafè, a veure aquesta actitud inconscient que té tota la societat de la realitat de lo que és tot el consum de l'alimentació, que és una alimentació, doncs, equivocada, que ens ve per una tradició, és aquest inconscient col·lectiu que no sap com li van a parar les coses, perquè ja li venen donades, ja li venen per tradició. Bueno, les tradicions s'acaben quan s'acaben, no? I hem de lluitar, no mirar de ser diferents individualment, hem d'intentar que col·lectivament fer un canvi, i aquest canvi l'hem de fer amb l'alimentació. Chaval, ¿cómo es que estás tan fuerte y tan majo? Porque mi mamá me hace unos bocatas de Frankfurt, así de grandes. Mamá, las salchichas son las de los cerditos. ¡Qué bien, qué bien! Salchichas de Frankfurt, la barbacoa. ¿Las de los cerditos? ¡Qué bien, qué bien, qué bien, qué bien! Mamá, tengo hambre. Mira que te he preparado, salchichas de Frankfurt. ¿Las de los cerditos que te gustan a ti? ¡Qué bien, qué bien, qué bien! Bueno, home, perquè la part de ficció va molt bé per l'espectador que està veient la pel·lícula s'identifiqui amb certes coses. No amb l'idioma, sinó amb els gestos, socials, de que ja tinc la nevera plena, de que què m'has de, pues vamos a comer un jamón, pues vamos... És a dir, aquesta satisfacció que es busca amb els petits plaers, amb els plaers mundans, que és tan lleig i tan horrorós, que allà, bueno, ja col·loco la gent. Col·loco la gent de, bueno, les barbacoes. Jo mai n'he fet, de barbacoes, Vaig tenir que fer un màster de barbacoes. És a dir, hi ha llocs, si s'ha d'estar als ajuntaments, sé que hi ha llocs que fan perquè la gent faci barbacoes, no? I les barbacoes sempre les fan de carn. De fet, jo tinc dos gossos, la Lars i la Daisy, que és una mestissa, quan els diumenges fan barbacoa borda molt, s'enfada, perquè és vegetariana. Sí, sí. I llavors la tia rebota molt i borda. S'excita molt, la barbacoa, sí. La part de documental era de calaix, es tenia que fer. Clar, estaríem fent un documental de 8, de 15, de 20 hores, de 60. Ha sigut molt difícil, en 82 minuts, tenir-ho tot condensat. Però la part de documental és una part que s'agafen 3 pilars, la d'un biòleg i la de 2 animalistes. Un animalista més volcat de cara a lo que és l'ús i l'abús animal, sobretot el, bueno... És molt difícil fer el pas de deixar de consumir productes càrnics i peix per passar una postura vegetariana. I doncs, bueno, hi ha una associació, que és l'Associació Nacional per a la Defensa Animal, ANDA, que està a Madrid, que la du l'Alberto Díaz, i l'Alberto Díaz, en aquest cas, està sempre lluitant. A vegades ens el podem trobar a l'autopista P7, ve de Madrid aquí, controlant camions que passen d'Alemanya a Càdiz, carregats de porcs, i que en vez d'haver-hi 180 porcs, doncs en porti 120, i que es compleixin les normatives, que el camió faci les parades, etc. En el cas del punt de vista animalista, ja és un punt molt més ètic. En aquest cas hem tingut la col·laboració de Leonardo Anselmi, de la ONG Libera, i aquí, ja, clar, ja s'endinsa més dins del que és el biocentrisme i l'aturar aquest antropocentrisme tan bèstia de que l'home està per sobre de tot i per davant de tot. Sí, vam entrevistar l'Antoni Deulofeu del Bisbat de Terrassa,
que hauríeu, quan veieu la pel·lícula, és molt interessant tot el seu punt de vista, perquè diu que és així incoherente, que si jo tuviera que coger un cuchillo con la mano y matar ese animal no podría, pero en cambio pues me lo como. És molt fantàstic la seva postura. Després el Fernando Pascual, que és el president de Socarne. Socarne és l'empresa que aglutina les principals empreses productores de carn d'Espanya, no cal dir noms. A Vic hi ha moltes empreses que es dediquen al porc. I aquest senyor el va anar a entrevistar, sí, que és molt pintoresc, us ho recomano molt. Aquest tros del documental, rius i tot, de lo patètic que és tot. Sí, sí. És que tenen els mateixos drets que tu i que jo, és que és acollonant. Ja no... Com vols que et contesti si tenen els mateixos drets? No? Sí. És que és molt bèstia, no? A la gent se'ls fot, la gent se'ls menja, doncs... A mi ja m'ho volgut, jo no miro de canviar ningú. Jo ara els hi hem fet la pel·lícula i els anem fent coses, saps? Llavors que s'ho mirin, que critiquin i que... Però som absolutament iguals, vull dir, és que compte que qualsevol ser viu, aquí vivim en una societat absolutament antropocèntrica, és a dir, que cada vegada a mi em molesta més, i jo no sé on podria ja anar a viure, és a dir, tot el que veieu ara és un xassis, jo no, ja sé que tinc una cara estranya i vaig amb un abric molt així, molt serio, però vull dir que no aguanto això d'aquí, no aguanto perquè és aquesta pressió social que és una gran mentida, és una gran mentida. Cada dia em sento més a gust al costat d'animals no humans. I no per la seva simplicitat, sinó per la seva espontaneïtat, per la seva veritat. Porta la veritat dins, clar, l'humà pensa molt. I el que va pensar tant té coses molt dolentes. De tot. Hem trigat mesos per poder entrar a les presons. Fa poc una firma em va enviar un burofax d'un gabinet d'abogats de Madrid, això va ser la darrera setmana, perquè no els hi va agradar gens una cosa que he posat. Ya la he retirado, se lo dije en español, ya la he retirado, esta cosa que no os gustaba, etcétera. Sí, tengo problemillas, sí, sí. Però bueno, ja és divertit, eh? Si no, no hi ha salsa. Clar, clar. Hi havia gent que s'anava de la sala. Li tocava la fibra, no? Li tocava la fibra. Sí, però no els hi toca la... No els hi toca la... Hi ha gent que fa el canvi a ser vegà o vegetarià amb 80 anys, amb 70. No, pots fer el canvi quan vulguis. No, en canvi, no els hi toca la fibra quan s'estan menjant carn o peix. Això no, és que no els hi toca gens la fibra, saps? Bueno, hi ha productores ara per ara que pagarien per entrar a emetre el dia 21 i no, amb nosaltres hem entrat. Però hem entrat per aquest punt que té la vida de bogeria. Pel senyor Lluís Valentí, que és el distribuïdor de Versus Films, de Valentí Films, que amb ell hi ha cregut des del primer dia amb la pel·lícula i la vol estrenar. Sí, sí. Ja, diguem que hi ha dos tipus d'omnívor, no? L'omnívor respectuós i l'omnívor que no és respectuós. Clar, si trobes un omnívor no respectuós, que és propietari d'una distribuïdora de cine, o d'una productora, o d'unes sales d'exhibició, ja és el pitjor. Allò ja és pornografia pura. Ja t'estan matxacant per tots els costats. Però bueno, la pel·lícula 21 està aquí. Ens ho passarem molt bé. Per tots els públics. Mira, jo el primer dia que vaig tornar d'un rodatge d'un escorxador li vaig posar al meu fill, que en aquell moment tenia 12 anys. No va haver-hi cap problema. Va veure totes les imatges. No, vull dir, no està veient com li obren la cella amb el Cristiano Ronaldo traient sang i a millor si és del Barça se n'alegra. Pues, si veu un xai que li tallen el coll, que ho vegi, no? És un animal. Un animal i un altre animal. O no veu la guerra de Síria. Hi ha molta hipocresia. Hi ha una hipocresia bestial. Clar, és tot... És a dir, tu ara agafes l'AVE i te'n vas a Madrid, o agafes l'autobús, o te'n vas a València, on sigui, i surts de totes les àrees metropolitanes i veus que ens anem sortint de l'àrea metropolitana i de cop i volta estem entrant fins a l'arribar a una altra metropolitana, veus camps d'extermini. Aquests camps d'extermini és... Són unes granges fetes normalment amb caliblocs i amb totxos, uns llocs estranys, i a dins hi ha sers vius, sembla mentida. Hòstia, aquí hi ha pollastres, aquí hi ha porcs que els alimenten, saps? Els hi van calçant alimentació de més transgènica i de tot, els alimenten a més de la pitjor manera,
els tenen zombis i tancats allà, i d'allà els trasladen a uns centres d'aniquilament massiu, que són escorxadors. A millor tenim un escorxador que fa 6.000 porcs, 6.000 porcs diaris, ells estan a la mà de contents, que hem llegat als 10.000, saps què et vull dir? I són només... Tu agafes la P7 aquí a l'autopista i et vas movent a la M30 a Madrid i ja, a la nit saps que és quan els trasladen, saps? Que l'animal no està tan nerviós, ja vas veient els camions de la mort, el xòfer allà, que diu, oi, quan algú m'hi tinc que ganar la vida, jo, i va portant els animals, i doncs veus els ulls dels animals a les parades d'estació de servei, no? De les vedelles, que les vedelles són com nens de 6 mesos d'un any, no? I és tot molt dantesc, és tot com molt bèstia, clar, anar per aquests camins... Hòstia, que no ho veu la gent, això. Tu ara vas a un veterinari i dius, miri, és que mi mujer s'ha quedat, la meva dona s'ha quedat embarassada i el gos ens molesta, que per 100 euros no te'l, no? Te'l mata. No hi ha cap problema. Tot va així, tot va com no ha d'anar.